També el dijous tindrà lloc a Tortosa la segona jornada de futbol femení, on xiquetes d'entre 6 i 16 anys gaudiran d'una matinal de futbol. Practicaran exercicis tècnics durant la primera part de la jornada i després es disputaran partits amistosos amb les jugadores d'equips territorials femenins sub-12, sub-14 i sub-16. Entre els objectius d'aquesta jornada està promocionar el futbol femení entre les xiquetes que a Viga actualment no són practicants d'aquest esport i que la jornada siga un punt de trobada per a totes aquelles jugadores que formen part d'un club i que vulguin perfeccionar el seu joc. Per a potenciar el futbol femení a les Terres de l'Ebre, l'organització vol fer una crida als aficionats per a que vagin a formar part d'aquest esdeveniment esportiu i fer suport a les futbolistes ebrenques. Moltes vegades falta aquest impuls que gràcies a la federació i a iniciatives com aquestes poden aproximar un futbol molt més tècnic, un futbol on es juga les xiquetes amb les xiquetes i que puguin, en certa manera, créixer amb els valors, créixer amb el joc net i també, per què no dir-ho, poder aconseguir equips ebrencs federats i a poc anar creixent, com està fent en aquests moments. Però esperem que molt més, a partir d'aquestes iniciatives, el futbol ebrenc femení.